us presento el ferro, un material tenaç, mal·leable i molt abundant a la nostra Terra. Aquesta és l'oxigen, un element indispensable per a la vida a la nostra Terra. Un dia, en ferro i l'oxigen es van conèixer i van veure que eren compatibles entre ells. Es van agradar i van decidir casar-se. De l'amor d'aquests dos materials va sorgir l'òxid de ferro. L'òxid de ferro és un material usat com a pigment en àudio, en construcció de vehicles, en informàtica i, fins i tot, com a explosiu. I, tot i que l'òxid de ferro els ha sortit una mica feo, els seus pares, el ferro i l'oxigen, se l'estimen molt. Fi.